Ens trobem en el trinquet municipal i hem vingut a comprovar, després del vendaval que sofrirem en el mes de l'última setmana, concretament d'enero, que ja estava el trinquet en plenes condicions de la pràctica de l'esport. Hem pogut veure dos partides, una partida de raspall d'infantil i també d'alevins. En això creiem que des de la delegació de deports hem estat complint en la nostra obligació i ficant aquesta instal·lació deportiva a l'ús quan antes. I quan antes és a dir que hem tingut que fer un expedient d'urgència de reparació del sostre i a partir d'avui pues ja el club de pilota del Cira pot disfrutar d'aquesta instal·lació com ha vingut fent-ho fins ara.